La sala de les emocions, situada a la planta baixa del Tanatori Municipal de Reus, s'ha dissenyat amb la voluntat de transmetre serenitat i calma als infants que pateixen un procés de dol per la pèrdua d'una persona estimada. Es tracta d'una iniciativa que pretén ajudar les famílies a explicar i gestionar aquest sentiment a través de la lectura i la creativitat. És per això que s'ha decorat tenint en compte la capacitat de comprensió dels més petits de la família, però també afegint el component artístic. Tenim recursos que els ajuden a sentir-se acompanyats en això, però també a poder expressar. Per tant, no només a rebre explicacions i a veure altres exemples, sinó també a poder-ho, a poder-se expressar. I per tant, hem utilitzat recursos perquè puguin expressar-se de manera artística, amb dibuixos, amb pintura, etc, etc, amb una pissarra que també poden fer servir. I allò que els motiva, en aquest cas, és un personatge, que és un personatge molt propi del cementiri de Reus, que és aquesta òliba que trobem en el cementiri, en el mausoleu de la família Balló, que l'hem redibuixat i que dona lloc a aquest personatge que els acompanya i que s'ha convertit en aquest personatge que expressa les diferents emocions. Es recomana que l'experiència es desenvolupi amb l'acompanyament i la guia de persones adultes, amics o familiars que tutelin els infants. De la mateixa manera que la col·locació d'aquesta sala dins del mateix tanatori permetrà als adults no separar-se dels infants durant aquest procés dolorós. La sala ja està inaugurada i a disposició dels usuaris que la requereixin.